Bé, jo crec que la plaça del llibre d'Alacant ha d'estar molt contenta i el Port d'Alacant ha d'estar molt content perquè no se té, i bueno, jo estic contentíssim, he de confessar que és la primera vegada que entreviste a la Bruixa Xocolata. I això ja és un tant que se lleven tots els demés, no? La Bruixa Xocolata. Bé, presentem així a la Bruixa Xocolata un conte de Sílvia Colomer, que ha vingut en el il·lustrador del Sergi Alsina, no? I és un llibre que acaba de publicar l'editorial Lletra Impresa. Sílvia, bueno, Sílvia no, Bruixa Xocolata. Sí, perquè quasi en coneixem més per Bruixa Xocolata que per Sílvia. Vale. Tu d'on vens? Jo sóc d'Alcoi. Tu ets d'Alcoi. Però quan era menudeta em van fer un regal molt especial, que és aquest barret, i un donyet i una fada, que de volta en quan van per ma casa, em van ensenyar tots els secrets del món dels contes i em van donar aquest barret, que és amb el que viatge allí tots els dies. I com viatges en aquest barret? Doncs amb una espiral d'imaginació que enclave i allí Déu sap el que passa cada dia. Viatge tots els dies al món dels contes i allí tinc mil i una aventures. Mm. I però portes un vestit molt bonic. Sí, a més que totes les bruixes són dolentes i tenen els pes com escàrpies, jo soc molt presumida. Tu no, tu molt presumida, i a més ho portes ahí de verd, de color taronja, unes sabates en uns llaços espectaculars, calces moraes... Clar. No, a veure, el negre és un conjunt de tots els colors i té que estar a tots els llocs, però saps què passa? Que a mi sempre m'agrada donar un puntet de xispa a tot el que faig i per això... Eres una bruixa multicolor. Sí. Una bruixa... Atén-me, i per què t'aigua en xocolata? Perquè m'agrada molt la xocolata, però una cosa que he explicat abans, a que sí que l'he explicat abans, perquè la xocolata quan entra en la boqueta la saboreges, després passa per així, per així, per així, però no acaba en la panxeta, sinó que acaba al coret. Perquè quan ens regalen o regalem un trosset de xocolata, sempre surt un somriure ben gran al rostre. Bruixa, bruixa xocolata, presenta'm el teu company. El meu company crec que és un bruixa també molt especial. Abans estàvem dient que eren dos personatges prou peculiars, veritat, Sergi? I a més té les mans més meravelloses del món. I per això ha fet un dibuix tan bonic. Els dos venim del mateix lloc. Els dos venim d'Alcoi, on la frescoreta es veu que mos perjudica una miqueta i mos fa fer aquestes coses. Entonces, i sent historietes tan xules com aquestes. Que estem molt contents els dos, del conte, del resultat que està tenint i de tota l'experiència que estem vivint ara voltant per tots els llocs, perquè estem per tot el territori presentant el conte. Home, Jordi, tots els dies no ve la Bruixa Xocolata i el seu company venen al Port d'Alacant, Els xiquets i xiquetes estaran desvanits de pensar que tenen la Bruixa Xocolata, sí, i una bruixa multicolor, S'ha notat que estaven desvanits, que han participat molt i això mos ha alegrat un muntó. Sí, sí. Ara ja passem a altres temes. Com va sorgir la idea de la Bruixa Xocolata? Tu ja has contat que és la teua... Però com arriba ahir a la Bruixa Xocolata i es materialitza? Sílvia deixa de ser Sílvia per a passar-se a ser la Bruixa Xocolata. Jo al febrer vaig tancar una tenda que era una jogueteria educativa que la veritat és que era un espai amb molta màgia i al que jo venia llibres molt especials, llibres que pensava que obrien les portes de molts llocs. Aleshores, jo contratava normalment a gent per a que em fera contar contes i em fera animacions lectores a la tenda. Però un dia, no sé per què, al final em vaig animar jo i resulta que em vaig adonar de que era una cosa que jo portava a dintre i que tenia que treure d'alguna manera. Però em feia molta vergonya. I aleshores vaig buscar un personatge que a mi m'agradarà molt i vaig crear un poc la Bruixa Xocolata. Bruixa perquè em sent molt identificar en aquest personatge mític i xocolata perquè m'agrada, com t'he dit abans, molt la xocolata. Aleshores, jo em enclavava dins del personatge i era com si traguera un altre jo. I per això va sorgir la idea, primer, del personatge contacontes i després li vaig proposar a Sergi que l'il·lustrara per a fer un conte i per a difondre un poc el que és per a Sílvia Colomer el món dels contes, que és un món... I és aquest llibre que ha publicat Lletra Impresa. Que és un món molt especial. I després li van proposar a Lletra Impresa, jo vaig demanar un pressupost, però em va dir no, te l'editen nosaltres, perquè van apostar al 100% i la veritat és que
estem molt agraïts i molt contents, els dos, veritat, Sergi? Sí, però a més el procés va ser molt xulo, perquè van anar fent-se tot, conforme Sílvia ho va idear, van a començar a fer-se estratges, van a començar a idear-se tot el que és tot el voltant que la rodeja ella, i això incloïa fer els dibuixos, fer els esbossos, els personatges que l'envolten, les aportacions que feia cadascú, tot anava fent-se, perquè jo me recordo que anàvem enviant-se fotos de com ella anava a portar la falda, de com anava a ser un dels barrets, l'altre barret, i eren coses que ni havíem que saber, perquè tot tenia que adaptar-se a la, que és la realitat de la bruixa xocolata. De dir que és la bruixa més muda que hi ha, la bruixa més muda. És una bruixa que es fa les cames i en hidrògeno, si li deixa alguna piga i tot, se la crema, que l'esteticien no té prou feina en ella. Això és molt guapa, però perquè es cuida un muntó, escolta. Clar que sí. Passa que les bruixes, bruixes que són, són panses, però ja està molt bé, claro. Esta és la primera aventura de la bruixa xocolata. Continuarà la bruixa xocolata contant contes, sí, fent estimar la xocolata, portar aquest món de fantasia i aquest món de les bruixes, que és un món de color, que no ha de veure res en la foscor, en el negre. Totes les bruixes tenen quixals, tots els quixals. Totes. Les pigues, tot això, no res. Però hi haurà més aventures? Sí, resulta que és el primer conte d'una col·lecció. Així presentem, com si diguem, el personatge, però després presentarem les aventures de del que és tot el que li passa a la bruixa xocolata dins del món dels contes. I de fet, en el següent, crec que es trobarà una colla de monstres, que són els monstres mostosos, que de segur, faran una història molt especial. Segur que li dones xocolata. Segur que li dones xocolata. Dolcers no en falten, la veritat és que no. Home, no li falten dolcers perquè porta hasta porta dolços en les arracades. Sí, sí. Sí, sí, són llepolies. Sílvia Colomer, Sergi Olsina, un plaer estar així compartint aquests minuts així a la plaça del Llibre d'Alacant, així al Port d'Alacant, de portar la màgia i sobretot gràcies per portar la bruixa xocolata, perquè crec que no hi ha millor manera de tancar esta plaça del Llibre d'Alacant, esta segona plaça, amb un personatge tan fantàstic i tan multicolor com la bruixa xocolata. Un plaer i molt d'èxit. I bruixa, molt de xocolata. Gràcies a tu. Molta xocolata. Bon dia. Molta xocolata. Hasta.